Un trasplantament de medula òssia li despertà la vocació de metge. És la història de Blai Signes, un jove de Carlet que esta setmana ja ha recuperat. Participarà en el Mundial de Ciclisme per a trasplantats. El detonant va ser el humanisme que vaig veure jo en els hematòlegs i hematòlogues que em tractaven i el dir, jo alguna vegada vull fer el mateix per un pacient. Al principio nos lo contaba y decíamos, sí, Blai. Cada año nos decía, ya estoy en primero, ya estoy en segundo, ya estoy en tercero. Això va ser fa 8 anys. Avui Blai ja és metge i prepara el MIR per a ser hematòleg. Una donació de cèl·lules del cordó umbilical li cura la plàsia medular que patia. Importantíssim tant la donació d'òrgans, que en Espanya són pioneros, com la donació de sang, que a mi em feren 244 transfusions entre glòbuls rojos i plaquetes. Sense cada una d'aquestes transfusions, jo ara mateix estaria mort. A la FE, Centre Capdavanter Europa en Transplantaments, en fan prop de 120 a l'any. Un va permetre a Blai reprendre l'afició pel ciclisme. Esta setmana participarà en el Mundial de Sud-àfrica. És una motivació més per aferrar-te a la vida i és una, no sé, és com una esperança més per a continuar lluitant quan tan mal estàs.